cançó de l'home parat al cantó. Parat en aquell cantó, un cantó de la ciutat, parat al cap del carrer, ell era un home parat. No sabia d'on venia i no tenia on anar. I en arribar al cantó, en el cantó es va quedar. Passaven i ell les mirava. Parelles d'enamorats, agafats de la cintura, agafats en un abraç. Passaven infants i dones que tornaven del mercat i l'home no s'hi movia perquè era l'home parat. Llums que s'apaguen i encenen, la fira de la ciutat, i en el rostre d'aquell home una amarga dignitat. Si de vegades plorava, ningú no el veia plorar, ningú res no li advertia, ni veia l'home parat. Es feia un arbre de pena, es feia un arbre d'espant, allí, al cantó del carrer, ple d'orgull i humilitat. Algú va avisar l'alcalde, i l'alcalde un consejal, i el consejal és qui duien la grua municipal. Com que es lleva un monument d'un carrer de la ciutat, varen endur-se una nit l'home parat.